gracias a Rafa Sánchez. A continuación de la palabra, Carlos Ibáñez. Molt bé, bona nit a tots. Gràcies per vindre en esta nit tan ventosa. I jo intentaré ser molt breu, molt sintètic, i intentaré recapitular una mica tot el que s'ha dit. No es tracta de tornar a repetir alguns dels arguments o fins i tot de les xifres, no? Que ja, al final tenim un ball de xifres al cap que una mica ens perdem. Intentaré fer una mica de síntesi per a acabar esta part més d'aportació tècnica i després esperem que poguéssim respondre els vostres dubtes o crear una mica de debat sobre el tema, que n'hi ha molt, no? La següent, sisplau. Bé, destaco una mica per recapitular, no? Els estats membres, degut a l'aprovació de la directiva Marc, tenen l'obligació d'assolir el bon estat ecològic. És una obligació legal, per tant, aquí no cap interpretacions de la llei en aquest sentit. Una altra cosa serà si hi ha discussió tècnica de com se defineix el bon estat ecològic. No n'hi ha massa, en el sentit que hi ha uns indicadors oficials que la Unió Europea ha aprovat a cada país i això ens dona una idea de com està el riu. El que passa és que a l'hora de definir com la quantitat d'aigua que baixa i el règim, és a dir, en quina època baixa, afecten estat, no està tan ben definit, i aquí sí que hi ha una mica més de discussió tècnica, i és on precisament este tema del règim de cabals pues, provoca bastant de debat. No? Per què? Perquè també la directiva Marc està molt pensada per als països del nord d'Europa, on hi havia més problemes de qualitat que de quantitat, i no tant per als països mediterranis com els nostres, on a més dels problemes de qualitat també tenim problemes de quantitat. No? I esta relació qualitat-quantitat pues, no està perfectament definida i a més en cada cas és diferent. Per tant, aquí hi ha un marge de maniobra, si voleu dir-ho així, però també un marge de discussió important. La segona és també constatar que la pròpia llei del Pla Hidrològic, a la seva disposició addicional desena, diu molt clarament que aquest règim de cabals ha d'estar definit per les necessitats del riu, del delta i de la zona marina d'influència. Això és important també perquè la legislació més general i les instruccions tècniques probablement ho estan enfocant sobretot de cara a la vida piscícola i als trams de riu, que són molts, a la península Ibèrica, no? I evidentment allí hi ha unes necessitats determinades, però als trams finals dels rius, i especialment si tenen zones costaneres importants i deltes, hi ha unes necessitats especials, a més de les que tindria el riu, com a la part interior de la conca o com altres rius a la part interior, tenim unes necessitats addicionals. I aquestes han d'estar contemplades. Si no les contemplem, tampoc estem complint en la legislació, que insisteixo que és europea, però també a nivell de la llei del Pla Hidrològic Nacional. I finalment, dic que el Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre, que porta en vigor molts anys, continua, com sempre, des que es va definir, si ho llegiu, el món cabal mínim o cabal ecològic, no recordo exactament, probablement parla de cabal mínim, que ell mateix diu que és orientatiu i provisional i pendent d'estudis posteriors per a definir-lo. Bé, així portem probablement 15 anys o més, no? En fi, és una mica sorprenent o preocupant que ara que ja està a punt d'aprovar-se el següent pla de conca, el 2009, encara no tinguéssim estos estudis i esta proposta. Sembla ser que s'estan fent, però a mi m'hauria agradat molt poder tindre més temps per a poder fer aquesta discussió tècnica i tindre aquestes dades, mirar-se-les en calma i poder-les contrastar amb els estudis que tenim nosaltres o que altra gent podria tindre. No? I per tant, jo crec que donar poc temps i pressa a la discussió tècnica mai és una bona estratègia, penso, i és més difícil que ens posem tots d'acord si intentem forçar els acords sempre a l'últim moment. No? És una opinió personal, però crec que és important. Bé, el govern de la Generalitat ha avalat la proposta elaborada per l'IRTA, que dona unes xifres al voltant de 9.000 hectòmetres en anys normals, que és variable, això ja ho hem explicat, no entrarem més en detall, evidentment són discutibles, però d'això es tracta. No? La següent. Per tant, el que hem fet és elaborar primer una proposta basada en mètodes hidrològics de càlcul. Aquesta proposta està basada una mica en els cabals mínims que tenia el riu Ebre en règim natural i per tant, d'alguna forma és el que pensem que podria ser el mínim
que podria garantir la conservació de l'ecosistema. Per baix d'això no ho podem garantir, però això no vol dir que només amb això sigui suficient. Clarament, la component de l'aportació de crescudes i de sediments per a mantenir el delta és una part que no està contemplada en aquesta proposta i sobre la qual estem treballant, no? En aquests moments, i esperem també poder-ho acabar de calcular més precisament amb l'Agència Catalana de l'Aigua durant el present any, estem intentant fer una comprovació de si aquests cabals, evidentment, permeten controlar algunes espècies invasores importants que tenim. Parlarem dels macròfits, parlarem de la mosca negra, parlem dels peixos invasors, no? Que són la gran majoria dels peixos en aquests moments a l'Ebre. Bueno, hem vist que hi ha una relació bastant clara entre els cabals baixos, la proliferació de macròfits i la presència de peixos invasors, que els agraden aquests hàbitats en poca corrent i en molta presència de macròfits. Això ens permetrà també poder, des d'aquest punt de vista, dir quins règims de cabals o quina proliferació de macròfits o de peixos hi haurà per a un determinat cabal, i per tant també ens permetrà posar damunt la taula uns arguments que no solament són ambientals, sinó que també són econòmics i d'afectació social, perquè com més macròfits i com més peixos invasors i com més mosca negra, aquí hi ha unes afectacions claríssimes a la navegació, al turisme i a l'economia de les Terres de l'Ebre, no? I per tant, també la fixació dels cabals ambientals vol dir unes garanties econòmiques per al territori. Ho dic perquè a vegades se contraposa també que per una banda hi ha els cabals ambientals i per l'altra les afectacions econòmiques més amunt de la conca, i això no és ben bé així. La implantació dels cabals també és un benefici econòmic, o també és el manteniment d'unes activitats econòmiques que en aquests moments s'estan desenvolupant i que es poden quantificar econòmicament i que s'haurien de quantificar. I un tercer pas molt important, com s'ha dit, que és l'aportació de sediments al delta. Està malauradament interceptada i controlada pels embassaments, però a la seva vegada els embassaments poden servir com a eina per a gestionar aquests sediments. Els pocs que queden, que encara en queden, els que arriben, que encara no arriben, a Riba Roja i a Mequinensa, està valorat a Mequinensa, la qual de Mequinensa encara estan entrant uns 2 milions de tones a l'any, i a Riba Roja encara no està avaluat, però probablement són valors del mateix ordre. Per tant, estem parlant de diversos milions de tones a l'any que encara arriben a aquests embassaments, i que només, possiblement, gestionant Riba Roja, que és el que tenim més avall, podríem aconseguir, en els que estan acumulats i en els que arriben cada any, un traspàs de sediments que podria ser suficient per a frenar de forma bastant important la regressió a la desembocadura de l'Ebre. I pensem que això és un objectiu fonamental que té que incorporar la proposta de règim de cabals. Estem treballant en els aspectes tècnics de com se podria fer aquest bypass de sediments, el buidatge de Riba Roja. És perfectament possible, hi ha més de 30 exemples documentats al món on s'ha fet de forma exitosa. Els paràmetres hidrològics i de forma de l'embassament i de capacitat garanteixen que aquesta operació es pot fer ben feta, si se dissenya bé, i sabem que en cabals fins i tot inferiors a 1.000 metres cúbics per segon i en algunes condicions molt inferiors, durant uns pocs dies, si fem aquestes crescudes d'arrossegament buidant Riba Roja i provocant una crescuda controlada des de Mequinensa, podem arrastrar una quantitat molt significativa de sediments, que pot anar en l'ordre de magnitud entre 1-2 milions de tones anuals, i amb uns volums d'aigua del voltant de 200 hectòmetres cúbics, que per tant no representen ni un 5% del total del volum anual. Per tant, pensem que és una xifra raonable i que és més una voluntat política i una necessitat de definir molt bé tècnicament i de fer unes proves pilot, però que és perfectament viable. No estem parlant de cap cosa impossible, no estem parlant de cap cosa que no es pugui fer en els cabals existents actualment. Simplement s'ha de canviar la gestió i s'ha de gestionar els embassaments pensant no només en la producció hidroelèctrica, sinó també en les necessitats de les terres de l'Ebre, necessitats de l'ecosistema, aigües abans dels embassaments. Finalment, evidentment, també caldria estimar uns cabals per a mantenir la productivitat pesquera i controlar la falca salina. Això és més complicat, com més millor, evidentment, però definir un nivell crític és més difícil. Pensem que